tots els pisos de la gent jove a casa nostra, no sé quanta gent hi dormia. A casa recordo una anècdota que hi havia gent dormint a casa, estàvem allà dormint a casa i, bueno, era la tarda, la vespre, no? I ve algú corrent, diu, escolta, Toni, que hi ha un senyor ben vestit aquí al casal demanant per l'Antoni Serrano i tal. I hòstia, tots i gent van començar a saltar per la meva planta baixa, pel carrer Potau, van començar a saltar tots, van marxar tots, foteu el camp, perquè ja venen per nosaltres. Van marxar per la finestra. I resulta que era l'Agustí Pons, periodista de l'Avui, que em venia a portar les credencials per poder moure'm com per defensar una mica. Però el tio, clar, amb corbata i tot això, en aquells moments allò sonava molt raro, no? Aleshores jo tenia uns 600 i amb els 600 anava traslladant la gent que arribava a Montblanc, dinaven a casa la meva mare, ens feia dinar, i perquè a més van arribar a venir gent ben diversa. Recordo que hi havia dues senyores que vivien a la pobla de Claramunt, que també anaven i venien de la marxa, entraven i sortien, ara quan els anava bé devien treballar o el que fos, doncs quan els anava bé anaven a la marxa, després anaven cap a casa, i sempre anaven amunt i avall. I anaven amb un gos, i també van aparèixer les dues i el gos a casa la vana, no? I bé, al final doncs jo els anava traslladant amb els 600, carregava els 600 de gent i apa cap al Vilosell. I una d'aquestes vegades, ja s'acostava l'11 de setembre, devia ser, no sé, no crec que fos la festa major, perquè no recordo, no sé quin dia devia ser. En el llibre aquest ho deu posar ara, no ho recordo. Doncs vaig agafar 4 o 5 persones, vam anar cap al Vilosell, i a la tornada del Vilosell, que feia una calor horrorosa, anàvem del Vilosell a Vinaixa i de Vinaixa a Montblanc. Doncs del Vilosell a Vinaixa, una calor insuportable. I veig un tio a la carretera, descamisat, amb un mocadoret d'allò amb els 4 nusos aquí, una jaqueta aquí posada, i, que estava però deshidratat, no? I em vaig aturar. I vaig dir, vol pujar? Perquè, clar, fa una calor. Dic, bueno, pues sí, subo. Vale, sube. I se pone a mi lado, no? Es posa al meu costat. I llavors, bueno, jo anava conduint i llavors dic, però tu eres de la Marxa de la Libertat? Digo, bueno, un poco, digo, però un poco, perquè, clar, jo portava el cotxe 600 ple de pagatines, jo portava la samarreta, i llavors ja va començar a sospitar, no? Total, aquell home, quan arribem a baix a Vinaixa, digo, bueno, jo me voy hacia Montblanc, ell anava a les Borges, digo, jo le dejaré en Vinaixa, i entonces yo sigo a la derecha hacia Montblanc, i usted, pues, no sé, ja s'ho farà. I quan arribem a Vinaixa em diu, digo, bueno, ya puede bajar, porque yo me voy para Montblanc. Dice, no, no, usted se viene conmigo. Digo, bueno, no, yo me voy a Montblanc, que me están esperando. Dice, no, no, es que yo soy guardia civil y le detengo y usted se viene porque usted es de la Marcha de la Libertad. Digo, hombre, no me joda, que yo aquí, que a usted le he hecho un favor, que le he salvado la vida, hombre, que estaba aquí muerto de calor, usted aquí que se estaba deshidratando. Dice, lo siento, pero usted tiene algo que ver con la marcha. Digo, bueno, poco, yo con mi camiseta y me lo... Y dice, pero llevará usted material. Digo, no, no. Entonces, bueno, me llevó a, em va portar a les Borges i, clar, com que ja era la cinquena vegada que m'agafaven, tots aquells guàrdies i allà em coneixien, hombre, otra vez por aquí, i tal. I llavors, a veure, abre el capó, ple de fulletons, d'enganxines, de... Bueno, i aquell home dice, vaya con usted, no? Digo, pues sí, pues vaya con usted también, que muy bien. O sigui, que l'home em va detenir, em va portar a la comissaria a les Borges i allà vaig trobar-me els altres companys que també els havien detingut a no sé on. I llavors ja, bueno, em van portar doncs l'altra vegada cap a la presó, ja la cinquena vegada, no? I a la presó de Lleida, doncs a la primera vegada, recordo la primera vegada que ens van detenir a Esterri d'Àneu, que ens van detenir a, no sé, 20, 30, nois i noies, llavors ens van detenir a tots, i van fer portar dos camions, dos autocars, i van posar un als nois i l'altre a les noies. I ens van tenir un munt d'hores a dintre l'autocar sense fer pipí, sense beure aigua, estàvem fatal, estàvem fatal.
Llavors ens van portar a la presó de Lleida i recordo la presó de Lleida, que ens van posar doncs, clar, a la sala de les comunes, de les preses comunes, que eren 5 o 6, totes prostitutes. I clar, arribem de cop 15 ties. I aquelles ties que, clar, devien fer anys que estaven allà, o molt de temps, i no passava mai res, de cop que vinguin 15 noies, estaven excitadíssimes, no? I a més eren, clar, totes anaven pintades, amb minifaldilles, les carrelotes arribàvem allà, anàvem, clar, amb esclops... Llavors van començar a posar molt nervioses i van començar a parlar, que a mi em va impressionar molt, no? Anar de cop i volta amb 5 prostitutes allà, totes nosaltres, i ens van deixar allà. I les ties, en principi, doncs, no ens volien deixar res, no ens volien deixar dormir ni res, no? Però, bueno, mica en mica, els primers dies, vam estar aquí 2 o 3 dies, el primer dia va ser, no ens van acceptar, però després ja ens van admetre i llavors vam poder dormir al catre aquell que ens van deixar. Però com que feien molta pinya, les altres, doncs, no ens va afectar gaire, les preses comunes. I recordo que hi havia un pati, i al costat hi havia el pati dels nois, i ens tiràvem, no sé, que ens tiràvem coses pel pati. I el bo també va ser que quan vaig sortir de la presó, estava allà, i ve un oficial, i em diu, Pilar Magrinyet? Dic, sí. Diu, ¿usted ya puede salir? Digo, yo no salgo. Si no salen mis compañeras, yo no salgo. Ah, pues que el coronel me ha dicho que usted ya puede salir. Porque hay un médico que pregunta por usted y que dice que usted ya puede salir. Digo, ¿este médico quién es? Dice, el doctor Rull. Com que l'àvia era metge i devia conèixer un metge militar, va anar a fer l'enxufe aquest perquè em traguessin a mi. Però clar, jo no vaig voler sortir fins que no sortíssim totes. En total, doncs aquell home va dir, bueno, pues si no quieres salir, pues quédese. I em vaig quedar fins l'endemà, que llavors ens va fer sortir totes i tots. I ens van posar en un furgó. Vam sortir per la porta i llavors ens van amb un furgó d'aquests blindats cap dintre. I recordo que hi havia la virrulla fora i que quan vaig sortir de la presó i vaig a parar al furgó, aquell passadís, l'avi em va posar a aplaudir, molt bé, Pilar! I llavors es van tancar el furgó i la mare i l'avi anaven amb aquest 600 famós darrere. Van sortir de Lleida i llavors ens anaven deixant, doncs de les 15, cada 10 quilòmetres ens deixaven amb una a la carretera. I llavors me recordo que l'avi estava molt orgullós de que jo, per la causa nacional, estigués fent aquesta resistència, no? I clar, la mare, però, que és la filla de l'avi, no, que aquesta nena doncs s'ha de quedar a casa, que no cal que torni a anar, i jo deia que sí, que jo me n'hi tornava. Però hi vaig tornar amb el vistiplau de l'avi, i no hi estava, els meus pares no hi estaven d'acord, però l'avi sí. I llavors, doncs, m'hi tornava a incorporar, em tornaven a posar a la presó, i em tornaven a deixar anar, i au. I al final ja era una rutina. Ja. I al final, recordo quan anàvem a la presó, que una de les vegades em van agafar amb una altra senyora i a mi, una senyora bastant més gran que jo, i em vaig passar una setmana dormint. O sigui, recordo, devia estar tan cansada que només dormia. I aquella senyora, clar, no dormia tant i tota l'estona m'estava mirant. I me'n recordo que jo em despertava i veia aquella dona que em mirava. I jo continuava dormint. Bueno, i en relació a la conca, doncs jo només recordo fer d'enllaç amb el desembarcament de la gent que arribava d'altres punts de Catalunya, que es concentraven a Montblanc i jo els derivava cap al Vilosell. Però clar, em vaig perdre totalment els fets de Montblanc, els fets de la marxa a Montblanc. Sé que van arribar marins grisos, que van tirar pilotes de goma, que van fer mal. Recordo que també a Santa Maria uns amics meus que aquests no els van detenir, van tirar una senyera molt llarga que va des de dalt al campanar fins baix de tot i van fer resistència, però clar, m'ho vaig perdre, no ho vaig viure.